la Cambra de Reus. Què tal? Com estàs? Què tal? De la persona que porta l'INE a l'energia. Molt bé. Amb Florenci Nieto, que és de la Federació d'Empresaris. Què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Foment empresarial. Molt contenta, la veritat, d'estar aquí molt. Avui sí, i ens coneixem. Si hem compartit ja algun any que també. Què tal? També hem coincidit. El capital marítim. Hola, ja és molt bona. Què tal? Directora d'Empresa i Treball. Encantada. I aquí tenim els empresaris del sector de foment. Què tal? Que no bebas, tú subes tú después de mí, ¿no? Sí? Perfecte, molt bé. Perfecte. Molt bé. Pues, sí. En aquí? Perfecte. Molt bé. Molt bé. Entenc que en aquest serà decisiu amb aquestes operacions i un agraïment molt suport i a l'impuls que la Generalitat de Catalunya està donant a aquest tema. El que ja comença a ser una realitat. Senyora Lucía López, delegada del Govern de la Generalitat, senyora Kilian Mercado, directora de Polítiques del Litoral, menys per les obres que realitzen i més per les oportunitats de crear estructures de les que l'obra de les que aconsegueix dotar-se. Ens convoca aquí Sí, exacte, això seria una idea.